Bé, aquesta moció, més enllà de ser una proposta concreta, vol ser una crida a continuar fent de Cornellà una ciutat educadora, oberta, cohesionada i compromesa amb la comunitat. Parlem, doncs, dels patis oberts, espais públics que, quan l'escola tanca, també podrien continuar fent de punt de trobada, de joc i de convivència per a infants, joves i famílies. Cornellà és una ciutat viva i molt activa, amb moltes entitats, i tot i tenir bones places i parcs, també tenim una alta densitat de població i els barris necessiten de més espais segurs i accessibles per trobar-se, jugar o fer activitat física, ja sigui de manera lliure o amb una persona dinamitzadora o cedint els espais a les entitats esportives socials, culturals del barri. En aquest sentit, i tenint espais públics disponibles, com ho són els patis escolars, aquests no haurien de romandre tancats la major part del temps, com passa actualment. Mentre ha estat en funcionament, el projecte de patis oberts ha permès precisament això, obrir les escoles al barri, obrir-les als caps de setmana o durant l'estiu perquè la comunitat pugui fer-ne ús. Avui, però, la informació que trobem a la web municipal és de l'any 2023 i, per tant, està desactualitzada. El pressupost presentat pel 2026, que hem debatut a la primera part d'aquest ple, no hi ha cap partida específica que garanteixi la continuïtat i quan vam fer la pregunta a la comissió informativa pertinent se'ns va contestar de viva veu que el projecte formarà part, a partir de 2026, d'una altra partida pressupostària, el que considerem que suposa donar menys protagonisme al projecte i relegar-lo a una pura gestió d'espais. Tampoc hi ha una informació clara i concisa de com pensen desenvolupar el projecte dels patis oberts si és que realment volen continuar desenvolupant-lo. El que demanem amb aquesta moció és molt senzill, consolidar i ampliar aquest projecte, ampliar-lo fent-lo més visible i adequat a les necessitats actuals de la comunitat i entitats de cada barri. Hi ha entitats esportives que necessiten de més espais per poder dur a terme les seves activitats. També és així amb entitats culturals i de lleure. Per tant, poder posar a disposició els patis fora de l'horari lectiu per les activitats d'aquestes entitats o per activitats dinamitzades pel propi Ajuntament o simplement perquè en pugui fer ús la ciutadania de manera lliure és una necessitat. No és només una qüestió de gestió d'equipaments, sinó una mirada de ciutat, de treball conjunt, de valors comunitaris. De veure l'escola com un centre obert, arrelat al barri i al servei de la ciutadania i del projecte educatiu i social de Cornellà. Les experiències d'altres municipis ho demostren. Quan l'escola i el territori treballen plegats, milloren la convivència, la cohesió, el sentiment de pertinença i també s'aprofiten millor els recursos públics. Per tot això, demanem que el govern municipal treballi per reimpulsar els patis oberts i que ho faci de la mà de les direccions dels centres, de les AFAs, de les entitats de lleure i esportives, així com de l'entorn veïnal i del Consell Escolar Municipal, perquè una ciutat que obre els patis a les seves escoles és una ciutat que aposta per l'educació compartida, la igualtat d'oportunitats i la vida comunitària. Gràcies.